Gràcies a una crida ciutadana, Ses Majestats els Reis gaudiran a la cabalgada 2019 de Vic de més de 800 persones en el seu seguici, la llargada del qual serà superior a un quilòmetre. Desfilaran 12 carrosses i prop de 350 teieres que cremaran unes 4 tones de teia de pi. Es repartiran 1.500 quilos de caramels i hi trobarem també 7 grups de tambors, trompetes i elements de percussió. Entre els nens i nenes es repartiran 15.000 corones de cartró perquè puguin sentir-se reis per un dia. Tot i que una part important del recorregut de Ses Majestats són carrers que han estat recentment en obres, finalment els reis podran seguir el trajecte tradicional. La culminació de la nit més màgica de l'any a la ciutat de Vic arribarà amb les paraules del rei Melcior a la None i a Dormitare, que tots els nens esperen. I ara, petits i grans, us i vols dir, a Dormitare, a la None, a la None. Bona nit, Vic. Bona nit.